Bueno, per nosaltres això és un honor poder col·laborar amb grans amics del vi per donar l'oportunitat a la ciutat de tastar projectes molt interessants que d'altra manera són difícils de trobar. Para nosotros es especial por el entorno magnífico que tenemos del Real Club Nàutic, por haber hecho venir a bodegas muy top, ¿vale? Hemos tenido la oportunidad de presentar la última novedad de las copas Zalto, que sería la Zalto Balance. Segons el que diu tothom, és el millor tas que han estat mai. És un puesto immillorable, amb llum natural, airejat, amb molt d'espai, i la qualitat tant dels cellers com dels assistents ha estat magnífica i la veritat que hem posat el llistó molt alt.